Una empresa de construcció reclama a una comunitat de propietaris una indemnització per no haver complert amb el contracte que van signar. L'empresa diu que el president havia signat aquest contracte i aquest acord. En canvi, la resta de copropietaris diuen que no van aprovar aquest pressupost. El president, que és el representant de la comunitat, només pot actuar executant els acords de la Junta. Aquest cas va acabar arribant als tribunals. I qui diríeu que ha guanyat? L'empresa deia que havia actuat de bona fe pensant que el president ja tenia l'autorització de la Junta. Però en canvi el jutge diu que no va actuar de bona fe, perquè aquesta empresa va estar present a la Junta de Propietaris i a l'acte el que es va decidir és que es presentessin 3 pressupostos de 3 empreses diferents. El president va tirar pel dret aprovant un pressupost i triant una empresa sense haver tingut l'acord de la Junta. Tot això s'ho haguessin pogut estalviar si haguessin estat ben assessorats. Si tens problemes a la teva comunitat, contacta'ns i t'ajudarem.